El lutier és un artesà que es dedica al manteniment, restauració i construcció d'instruments de música, de corda fregada. És un ofici de més de 300 anys i amb la vessant, diríem, artística i creativa, el que fem és agafar unes fustes i convertir-les en un instrument amb la capacitat de fer música. La relació que s'ha d'establir entre el lutier i l'intèrpret, jo penso que en aquest d'entrada ha de ser molt confidencial, és a dir, una relació de confiança, i alhora també ha d'estar regida per un punt de professionalitat. També penso que aquesta relació ha de ser pensada més cap a llarg termini. Actualment segueixen utilitzant les mateixes tècniques d'elaboració de fa 300 anys. El que sí que és veritat, doncs, bueno, que han aparegut algunes eines que segurament fa 300 anys no existien, no? Sobretot relacionades amb les qüestions acústiques i l'estudi del so des d'una vessant més científica, no? amb eines de mesura del so. Potser és l'únic camp en què ha evolucionat l'ofici. És un tipus d'ofici i de sector que treballa molt amb la intimitat, molt amb la privacitat i que realment es desconeix bastant.